La recerca del meu grup es centra fonamentalment en la diabetis. Aquesta és una malaltia molt freqüent que té un elevat impacte sanitari, social i inclús econòmic per les complicacions que d'elles deriven. Per tant, el nostre grup està molt interessat en entendre millors mecanismes pels quals es provoca aquesta malaltia tan impactant i també per buscar noves estratègies tant de prevenció com de tractament. Hem establert diverses línies de recerca. Una d'elles l'hem orientat una mica als mecanismes de prevenció i control de la diabetis, sobretot amb els estils de vida, i aplicada en humans, aquesta seria, amb els estils de vida que sobretot comporta l'efecte de l'exercici sobre la diabetis. Nosaltres estem molt convençuts de l'efecte beneficiós de l'exercici en general, la població general, però en particular en la diabetis, i tant amb la diabetis tipus 1 com amb la diabetis del tipus 2. Amb la tipus 1, aplicar-la a persones que la pateixen té una certa complexitat per la dificultat que els hi suposa. Precisament per aquest motiu estem analitzant diferents programes d'entrenament, que diríem exercicis o entrenament de força, entrenament aeròbic o entrenament intervàl·lic, per veure quin és el millor tipus d'entrenament que podem aconsellar a les persones que tenen diabetis del tipus 1. Si és un mixte, si és un més de força, si és un més intervàl·lic, etc. Estem mirant la resposta d'aquests entrenaments en persones que ja tenen la diabetis per veure com és l'estabilitat de la glucosa i per veure com és la resposta metabòlica.